a mi, la veritat, va ser una sorpresa i, i també em vaig agobiar un poc perquè per mi ha sigut un orgull que els mateixos companys que saben de, de la faena, què és el que estàs fent, perquè estem tots igual, eh, te reconeguen ixa, te reconeguen ixa faena, els mateixos companys per mi és, la veritat és un orgull i també, com que tinc reconèixer que al principi vaig pensar, com jo, segons que n'hi ha gent per davant de mi que que és el seu mereix més, però, però no. Ahí estic. Estic molt satisfeta per el recolzament que sempre he tingut de tots els equips directius que, que ha passat. Perquè m'han fet fer coses i m'han deixat treballar. Les propostes que ha, ha, ha fet, que a voltes han sigut disparatades, aparentment disparatades, eh? Pues, eh, pues han tingut ja mm, xicoteta o gran confiança de dir, bé, intenta-ho. Estic ara mateixa a recordar-me el dia i les cares d'aquí moment els vicerrectors que jo vaig, vaig proposar per què no fem un sistema d'automatrícula per als alumnes? T'estic parlant de l'any 95. Hem sigut la primera universitat d'Espanya que hem tingut un sistema d'automatrícula. Un dia això pot que sigui com que no hi havia un sistema d'automatrícula, doncs pues no, i explicar eh, en què consistia, en com volíem fer-la, com volia, doncs pues, costar i costar fer-ho entendre. I me van dir, val, anem a veure, anem, anem a provar a com ells, jo, en el fons, estava convençuda de que... Ells de, estaven convençuts de que no anava a però és es que perquè al final també ha tingut molt de recolzament en la gent que ha estat treballant en el meu servici, que també, en quant en quant, m'han mirat així un poc raro, de però tu què dius, com ho anem a fer? Però després de de, s'han posat a treballar i ho hem tret. Ara, en aquest moments, en la governança TIC, de l'STIC, en el que alinear les necessitats de la universitat de l'STIC en el que és l'estratègia de, la de, de la pròpia universitat. Ara, en aquests moments, estem en plena campanya, evaluant tots els projectes que ens han entrat, han fet una convocatòria, hem estat un mes, tots, tots, tots els usuaris de la universitat i de l'STIC han pogut eh, presentar iniciatives de projectes que vol que, que es, es fem, i, i ara estem en avaluació d'aquest projecte, perquè tenim que posar ara en ordre i, la, i prioritzar l'oferta i, la, i la demanda.